Quan vaig acabar el batxillerat no tenia exactament clar quin grau volia estudiar. Sabia que volia fer algo relacionat amb la història de l'art, les humanitats o la filosofia, però no tenia molt, molt clar quin grau exactament volia estudiar. Quan vaig visitar l'UTSI i vaig veure les instal·lacions, el campus únic, i també vaig sentir parlar del grau, Història i Patrimoni, la veritat és que vaig quedar convençuda, ja que és un grau que té un poquet de moltes coses que és precisament el que jo buscava. Si això va ser la primera cosa que em va traure del grau, ara, com a graduada, us dic que estic molt contenta amb la meva experiència, ja que l'UTSI és una universitat molt familiar. Jo, personalment, amb la meva carrera he tingut una experiència molt bona i un professorat que sempre està disposat a ajudar-te, a conèixer-te i a tirar-te una maneta en tot allò que necessites. No et sents un número més o una persona més dins d'una aula gegant, sinó que realment et coneixen i es preocupen per tu. I això sempre, sempre és d'agrair. A més, els estudis en història et donen la possibilitat de fer una doble titulació en Humanitats i Estudis Interculturals. Una cosa que avui en dia no descarte perquè sempre està bé en un poquet més de temps tindre una segona titulació. Per totes aquestes coses i per un munt de coses més, jo recomano estudiar a la Universitat Jaume I, l'Universitat Pública de Castelló.